El nou contracte del Servei d'Aigua Potable i Clavegrande del Tebre, que comença a caminar a partir d'este 1 de febrer, preveu aconseguir una millora d'un 20% de rendiment de la xarxa amb una inversió inicial de 2,5 milions d'euros. Actualment la xarxa té unes pèrdues del 70%. Se faran obres d'urgència per valor d'1,3 milions d'euros que permetran la renovació d'estacions de bombament, de vàlvules hidrants i d'escomeses. I després, via Canon, se finançarà la renovació de la xarxa de canonades. Amb estos treballs s'aconseguiria arribar al 50% d'eficiència. El contracte té una durada de 5 anys amb el qual se vol fer una actuació d'urgència mentre s'elabora un pla director d'infraestructures hidràuliques. També ens ha de permetre guanyar en un mínim d'eficiència d'un 20% addicional, que és el que ens fixem en aquestes obres inicials d'inversió urgents. Però que això no vol dir que arribéssim a l'òptim. Durant aquests 5 anys, l'Ajuntament de Deltebre haurem de redactar un pla director d'infraestructura hidràulica per a decidir cap a on anem a partir de l'any 2028 i poder, en aquest cas, encausar de la millor forma possible tot el que és les millores de la xarxa d'aigua potable i sanejament per arribar als òptims que se'ns indica que hauria de ser al voltant del 80% de rendiment. A més, des de l'Ajuntament ja estan treballant per aconseguir més subvencions per seguir invertint en la millora de la xarxa i revertir aquesta situació. El que volem és anar més enllà i que si poguéssim incrementar el rendiment encara més seria millor. Per tant, hem d'anar demanant tot el que poguéssim per a no haver d'assumir-ho a càrrec de tarifa, que no ho han fet. És la decisió que han pres, no? La ciutadà acaba pagant el mateix, ni a càrrec de recursos propis de l'Ajuntament. A més de l'aportació via Canon, Aigües de Catalunya farà també una aportació de 80.000 euros per al Fons Social de l'Aigua i invertirà en campanyes anuals de conscienciació ciutadana. El canvi de contracte mantindrà les tarifes actuals.